Demà surt a la banda el disc Mallorca en 80, un recopilatori de cançons de grups mallorquins dels anys 80 versionades per formacions musicals mallorquines actuals. El resultat ha deixat encantats tant els grups versionats com els protagonistes que posen veu en aquest disc. 20 cançons de grups mallorquins dels anys 80 versionades per 20 grups illencs actuals. Aquesta és la manera que té l'Associació Mallorca en 80 de retre homenatge al pop rock mallorquí d'aquella època. Una part del finançament d'aquest disc l'aconseguiren gràcies al micromecenatge. Finalment, 67 persones han volgut col·laborar en aquest projecte que demà veurà la llum. Al final hemos conseguido el objetivo que nos planteamos, son 20 grupos que hacen 20 canciones de 20 grupos distintos. Podían haber habido más, pero la limitación de la duración de un CD no nos ha permitido más que esas 20 canciones, 72 minutos. Per als 20 grups han estat meses de llargues jornades als estudis d'enregistrament. Totes les formacions s'han assumit les despeses de les gravacions. Tot i així, per a ells, ha estat un honor participar en l'elaboració d'aquest disc. Una cosa que a mi m'ha fet especial il·lusió, perquè moltes d'aquestes bandes gairebé ni els recordava. Jo vaig néixer l'any 80 i clar, he hagut d'anar a cercar discos per recordar aquests temes. I la veritat és que així, en primera escolta, en general tots els companys han fet unes propostes increïbles. Això m'ha fet pensar que la matèria primera ja era de bona qualitat. Noemí García és la solista de Gran Sol, el grup que ha versionat la cançó La Rueda de la Fortuna, de La Granja. Que te falta dolor, no pierdas el rumbo. Una de les formacions més representatives del rock mallorquí dels anys 80 i el líder de la qual és Francisco Albéniz. Vaig tenir el gust de tocar amb ells aquesta cançó. O sigui, abans de gravar-la dins l'estudi, ells van fer una presentació de disc en el Baluart i m'ho vaig passar pipa amb ells. M'ho van convidar a sortir a meitat del concert i crec que va sortir una versió de La Rueda de la Fortuna molt, molt potent. O sigui, jo vaig notar que hi havia una energia especial allà aquest dia, no, concret. I després, un parell de setmanes després, se va gravar dins l'estudi amb una idea bastant clara que ja havia funcionat en directe. En total, 20 cançons, entre les quals poden trobar Antonio Font, que versiona en Tots Sants, o Agut Fillows, que fan el mateix amb els Sex Crocodiles. Tot un luxe per als nostàlgics del rock dels anys 80.